L'objectiu que tenim és fomentar els, valors mitjambientals que tenim en el terme municipal de, de Castelló i en aquest cas aquest any, per al pròxim calendari, que serà el calendari 2015 de, de l'any en Castelló, bueno, i la guanyadora d'enguany de, del calendari per a l'any que ve 2015 ha sigut Pamela Agudo. Una fotografia en molt de color, en molta lluminositat, encara que siga un dia de, de ploguda i en el qual se poden observar els taronjars que tenim a la plana de Castelló. La veritat és que ha costat molt eh, triar esta guanyadora en este cas, no? però la veritat és que els fotògrafos de Castelló que d'alguna manera pues, col·laboren en este calendari al final se va decidir que fora esta xica la guanyadora.